Tenim amb nosaltres l'Eduard Garcia, un emprenedor i apassionat de les noves tecnologies i un dels mentors de la Weekend Challenge. Eduard, bona nit. Bona nit, gràcies. Amb uh, aquesta Weekend Challenge eh, es tracta de, de crear idees. És molt complicat trobar idees? Uf, trobar idees uh, com a tal potser no. Potser el, el repte més gran i sobretot a part del Weekend Challenge és el fet de poder trobar la manera de realment dur-lo a terme. No? Uh, uh -huh. Aquí és on potser el valor del Weekend Challenge passa a ser de tinc una, tinc una idea, crec que és bona, anem a ficar-la dins d'un procés per realment si, saber si té, si té o no té opcions de convertir-se en realitat. I les idees com arriben per això? bueno, el, procés de les idees pot ser de... Hi ja dirà còpia, a partir de la còpia, innova, Home, no. ah, val. com a procés d'innovació. <laughs> I llavors hi ha els genis, que realment són els que tenen la capacitat d'innovar de zero mm -hmm. i és d'on surten els projectes. A partir d'aquí hi ha diverses opcions. Estudiar mercat, trobar una necessitat, buscar un, un projecte que pugui donar sortida a aquesta necessitat. I, eh, principalment, a partir d'aquí és quan es festeja que realment eh, això sigui possible, sigui vàlid, sigui eh, econòmicament sostenible i una sèrie de tendències necessàries perquè realment l'empresa sigui, sigui viable. Quina visió vas percebre dels alumnes i dels emprenedors que van formar part d'aquesta Weekend Challenge? Hi ha talent? Hi ha sí. ganes? Hi ha energia? Ganes n'hi ha. És a dir, tingues en compte que la gent que hi havia allà segurament tenia, molts tenien feina i es van passar un fut i medros el cap de setmana estancat allà dins, realment no, no res més que crítiques. Llavors, has de tenir moltes ganes per estar un cap de setmana allà. Uh -huh. Talent n'hi ha, ganes n'hi ha, idees bones n'hi ha, però tampoc talentes. Llavors, una de les nostres responsabilitats és eh, saber identificar quina és la bona, quina és la dolenta, i si és dolenta no matar-la, sinó donar-li una volta més perquè sigui viable. I per fer realitat tot això, quin factor F, com ens agrada dir aquí, hauríem de tenir com a ingredient bàsic? Ingredient amb passió. O sigui, uh, crec que era Steve Jobs qui deia que o si sigui, quan es lleva pel matí es pregunta si, uh, si, uh, el que de, si el que estic fent avui ho tornaria a fer, si sí, la pregunta era que no és que realment hi havia un problema, no? Per tant, el, una cosa bàsica és que t'agradi molt el que estàs fent i que sàpigues que durant li posant-hi molta passió molt de temps, seguiràs fent allò mateix o seguiràs fent amb les mateixes ganes. Per tant, en el moment econòmic que estem vivint actualment, sense passió, els emprenedors no van al lloc. No, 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 no. el procés... Uh, un emprenedor, quan, bueno, quan a mi em fan aquesta pregunta, sempre que, que començo dient que al final és un pringat, no? És a dir, perquè passa un procés de patiment molt llarg, i mm -hmm. que hi ha moltes maneres de definir-lo, no? Però no és ben bé així. El, el, el fet és que eh, una persona passa a ser una persona física que crea valor en una empresa i quan vol ser emprenedor passa a crear, a crear valor mercantil ella mateixa. Aquest procés, a part de ser dur, és molt llarg en el temps i generalment això no ens ho ensenyen. No, no hi ha una... No una bé, bueno, ara comença no, a haver-hi cursos d'emprenedoria, però antigament i inicialment no hi havia aquest procés, no existia i l'has d'aprendre. Fantàstic. Doncs moltíssimes gràcies Eduard García, ens quedem sense temps. Gràcies per aquest apunt. Felicitats per la Weekend Challenge i fins aviat. Gràcies. Bona nit.